L'esport que nosaltres fem són bitlles catalanes. L'esport que estem practicant són les bitlles catalanes i el practiquem perquè és un esport on s'ha de puntar, s'ha de tindre molta punteria i és divertit practicar-lo. Jo animaria els nens a que juguessin bitlles catalanes perquè és un esport que és divertit i t'ajuda a concentrar-te. I quan saps tindre punteria, doncs és més fàcil. La cosa és que et piques una mica perquè al final, quan estàs allà, no és tirar-los tots com els bolos, és tirar-los totes menys una. Llavors, a vegades es mouen i no cauen, a vegades, quan no vols que caiguin, cauen. I és com a veure què passa, què passa. El que es necessita és tindre un braç molt fort, o els dos braços, i que tens que tindre molta precisió i molta força per poder llançar la bitlla a l'aire. La tècnica que tinc seria primer practicar una mica el braç perquè fa mal, i calentar i concentrar-te. S'agafa un bitllot que són una mica més petits que les bitlles. I tens que tirar a veure si les dones totes menys una. Una norma seria que no arrosseguem el bitllot perquè si no, no aconseguirem res, o sigui, a l'aire. Si us cau una bitlla, un bitllot, és molt perillós perquè a mi em va caure un l'any passat i em va fer mal. Una tècnica és no tirar-la quan agafes, no la tires a la primera, sinó que apuntes i jo faig una, dos, i llavors es tira perquè així ja tens com, ja has fixat molt bé la punteria i això seria una tècnica per començar les bitlles. I també és una mica qüestió d'atzar, a veure si apuntes bé o no. El meu consell és que els meus companys i companyes ho donin tot i que s'esforcin al màxim. Que faci més esports i se'ls prengui no tan competitivament. I el meu consell és que els meus companys no es rendeixin i que ho donin tot. Tant l'OMS com les Societats Científiques de Medicina de l'Esport i de Cardiologia fan unes recomanacions molt clares i fàcils de realitzar per tothom. Tots hauríem de fer uns 150 minuts d'una activitat física moderada, com podria ser caminar, ballar, activitats de jardineria, coses que no produeixin una fatiga ni puguin provocar patologies a l'aparell locomotor. I demà no us perdeu a partir de les 5 de la tarda les competicions de bàsquet, futbol sala i tenis taula.